Solucions per a la tala incontrolada dels arbres. Per tal d'evitar la desforestació, la primera cosa que hauríem de fer seria una tala controlada dels arbres i no desmesurada. Si ja hem provocat la desforestació, el que hauríem de fer amb el fi de repoblar els boscos seria plantar més arbres dels que hem talat i respectar la naturalesa. Solucions per a la contaminació del sòl. En primer lloc, hauríem d'evitar abocar aigua contaminada al sòl, ja que l'aigua es filtra i els químics penetren en el sòl contaminant-lo. A més, procura no abocar brosses al sòl i quan tingues brosses, separa-les per tal de contribuir al reciclatge i a la preservació de la natura. Solucions per a la contaminació de l'aigua. Una de les coses que hauríem de fer seria una reducció o prohibició dels abocaments d'aigües negres o d'elements perillosos com els que aboquen les fàbriques. També hauríem d'evitar abocar brosses a la mar, ja siga en la platja o dins de la mar amb els vaixells. Solucions per a la contaminació de l'aire. Per poder fer possible una reducció de l'emissió dels gasos contaminants, en primer lloc, hauríem de reduir la utilització de vehicles privats i fomentar el trànsit públic, o utilitzar vehicles no contaminants, com per exemple la bicicleta. I en segon lloc, conscienciar a les fàbriques perquè emanen menys gasos a l'atmosfera. Gràcies! Així ja no contaminaré més la terra i preservaré la naturalesa.